Hola, bon dia. Avui us volem parlar del Real Decret que es va aprovar el 12 de març del 2021, en què s'aprovaven una línia d'ajudes que estaven basades en tres grans blocs. El primer és una línia d'ajudes directes a empreses i autònoms. Aquestes ajudes tenen caràcter finalista per tal de cobrir necessitats financeres de pagaments de deutes, proveïdors i altres creditors financers o no financers. Aquests costos s'han d'haver meritat entre l'1 de març del 2020 i el 31 de maig del 2021 i, en primer lloc, s'han de pagar aquells deutes que siguin de l'activitat econòmica, és a dir, els proveïdors. Els destinataris d'aquestes ajudes són empreses o autònoms que l'any 2020 hagin tingut una caiguda dels seus ingressos superiors al 30% i han de realitzar unes activitats econòmiques concretes, que són principalment aquelles basades en el turisme, l'hostaleria, la restauració, la indústria, el comerç, la cultura i els sectors auxiliars del transport. Els beneficiaris de les ajudes han de mantenir la seva activitat econòmica fins al 30 de juny del 2022 i no poden repartir dividends ni l'any 2021 ni 2022. Aquestes ajudes, els seus imports, se cediran a les comunitats autònomes i aquestes són les que faran les convocatòries. En segon lloc, hi ha una línia per la reestructuració del deute financer. En aquest cas, els destinataris són empreses i autònoms que hagin obtingut un préstec amb aval d'ICO. Aquestes ajudes seran per prorrogar els préstecs ICOs, convertir els préstecs actuals en préstecs participatius i, en alguns casos, aconseguir quitances dels préstecs. L'última gran ajuda és d'un fons de recapitalització per a empreses afectades per la Covid-19. En aquest cas, els destinataris són empreses que hagin obtingut fons gestionats per Cofidis. Per una altra banda, aquest Real Decret també inclou una ampliació de la moratòria concursal fins al 31 de desembre del 2021, en l'exempció de l'obligació de presentar un concurs de creditors, per tal d'evitar que les empreses viables hagin de declarar el concurs de creditors per la impossibilitat de pagar els seus deutes. En aquest decret s'aclareix que el còmput de termini de 2 mesos per sol·licitar la declaració del concurs començarà el 31 de desembre del 2021 i, per tant, els deutors podran presentar el concurs fins al 28 de febrer del 2022. Cal tenir en compte que això no significa que no es pugui declarar un concurs de creditors si aquesta és l'opció més convenient per a l'empresa. Per últim, en un aspecte fiscal, s'han flexibilitat els aplaçaments pels impostos que s'han de presentar ara, en relació a les declaracions del primer trimestre del 2021. En aquest cas, les empreses que l'any 2020 hagin facturat menys de 6 milions d'euros podran aplaçar els deutes fins a 30.000 euros per un període de fins a 6 mesos sense pagar interessos durant els 4 primers mesos. Aquestes són totes les últimes novetats aprovades en aquest Real Decret. Com ja saben, estem a la seva disposició per qualsevol dubte. Moltes gràcies.